Aquest era l'ambient que respirava dissabte a la fàbrica vella d'Alpens en la recta final de la consulta popular que l'Ajuntament va iniciar divendres amb un objectiu, que els veïns i veïnes es posicionessin a favor o en contra d'una piscina municipal al poble. De les 313 persones que estaven cridades a votar, van fer-ho 226. D'aquestes, un 82% van optar pel sí, un resultat que podia percebre's a peu d'urna i amb la il·lusió ben visible dels que anaven accedint al punt de votació. Per a molts, tenir una piscina a Alpens els evitaria desplaçar-se a la piscina més propera, la de Sant Boi de Lluçanès, a 10,5 km del poble. Que sí, perquè és una cosa molt bona per la canalla i no tenir gent que no poden tenir cotxes i d'allò, doncs que els va molt bé per tenir una piscina aquí al Pens. Una opció doncs, per poder escollir allò que realment fa tant de temps que esperem, no? Perquè és una mica... Sempre ens hem hagut de desplaçar a pobles del costat i ara que tenim l'opció doncs, de poder tenir la pròpia piscina al poble... Doncs és una il·lusió i un gust de cara a l'estiu. Crec que sí que és important per evitar desplaçaments i perquè hi ha, bueno, com més a prop tinguis les coses, doncs molt millor. Voto una sensació agradolça perquè no és que sigui una mala idea la piscina, evidentment que aniria molt bé, però està molt lluny dels problemes reals del poble, per mi, o almenys els problemes principals. Diguéssim, tema habitatge és un problema... Trobaràs moltes cases de turisme rural, però poques per viure. Pel que fa a la piscina també hi ha hagut opinions contràries, però tothom valora positivament que es facin consultes com aquesta. És un poble petit, són pocs votants, i amb temes que siguin així determinants o prou importants, sempre que puguem, no serà la primera consulta ciutadana que farem. En aquest cas, l'opinió dels veïns és la que compta i treballaran per tirar endavant el projecte de la torre, que ha sorprès alguns en un moment de sequera. Estem parlant d'una piscina amb les mides d'un poble petit. No estem parlant de fer aquí un parc aquàtic. És a dir, penso que hem de tenir la mirada llarga. Ara hi ha una sequera puntual. D'aquí que es pugui fer aquesta piscina no sé quan passarà. Però en tot cas, ni que fos ara, no estem parlant d'una mega piscina grandiosa. Estem parlant d'una piscina petita. No crec que per això se'n ressenteixin les coques internes d'aquí de Catalunya, les coses com siguin. El projecte, que podria trigar 2 o 3 anys, preveu una piscina de 10 per 18 metres amb 1,5 de profunditat i una altra de petita de 5 metres de diàmetre i mig de profunditat.